Molt bon dia, diables i diableses, benvinguts a un nou vídeo de Correfocs! Doncs abans de començar m'agradaria donar les gràcies a tothom que va veure el meu vídeo. M'esperava que fos menys persones, per la gent que li va donar like sobretot i per la gent que ara em segueix, i esperem que aquest canal es faci molt més gran gràcies a vosaltres. M'agradaria sobretot disculpar-me per haver tardat tant en pujar un nou vídeo, però bueno, la meva vida amb la feina i tenia altres coses a fer i bueno, se m'ha passat bastant. Doncs bé, no m'enrotllo més, i avui del que parlarem és de pirotècnia, o sigui, de coets. Suposo que la gent que ja està dins d'una entitat de foc doncs ja deu saber més o menys quins són els tipus de pirotècnies que hi ha. Per la gent que ens segueix anant a Correfocs o qualsevol esdeveniment que fem, doncs també més o menys deu conèixer una miqueta el que són els temes de foc que gastem, no? Però m'agradaria sobretot profunditzar bastant en aquest tema perquè crec que és molt important i de que hi ha molt de diable por ahí que no té gaire idea del que està cremant o tirant o com li vulgueu dir. Els diables tenim diferents tipus de material que utilitzem. Sobretot els que més gastem són les carretilles i els sortidors. Després hi ha d'altres, però que no profunditzarem tant, però que també s'utilitzen bastant. Tothom més o menys per aquí sap per on vaig. Les carretilles infantils doncs devien ser d'uns 10 mil·límetres i la veritat és que duran bastant poquet. Podríem parlar d'uns 6 segons, 8 segons, i sobretot parlem de que el radi d'espurna o el diàmetre d'espurna que pot arribar a tindre aquesta carretilla és bastant petit, no? que diguéssim. Se li considera foc fred, llavors no crema tant com la carretilla adulta, tot i així, doncs, ja us dic jo que si us poseu amb algun encès o qualsevol cosa, aneu ben tapats perquè també crema bastant. La carretilla adulta, a diferència de la infantil, doncs és ja de 14 mil·límetres, té una durada més o menys de 10 a 12 segons, només, a vegades inferiors, depèn de quin estil de carretilla tinguis, i, bueno, sobretot hi ha molts tipus. Una de les diferències més grans que podem trobar doncs, seria, per exemple, els colors, no? O sigui, podem trobar carretilles daurades, podem trobar carretilla blanca, podem trobar carretilla vermella, la xiuladora i la titani, que és la que bastanta gent o la majoria de colles, balls i entitats de bestiari utilitzen. I a mi, sobretot, m'agrada fixar-me molt amb el tipus de pirotècnia que tirem, o sigui, d'on l'hem comprat aquesta pirotècnia, i sobretot amb coses bastant més centrades amb el que seria el correfoc, com pot ser el diàmetre de ventall que té cada carretilla i sobretot amb el fum que fa. Són temes molt importants, per almenys per mi. Doncs que ens trobem el problema de que fan molt de fum. Llavors això és un gran inconvenient perquè a l'hora de fer un espectacle que se suposa que és pel públic, a l'hora de fer l'encesa, si trobem que té molt de fum aquesta encesa, llavors no es gaudeix el mateix que podria ser sense fum. No vull aprofunditzar gaire amb el tema de les pirotècnies. Està molt bé, amb un cert punt, perquè hi ha molta competència entre unes i altres, no? I això fa que, bueno, se posin les piles i treballin bastant per al tema de les colles, dels balls i de les entitats de foc que podem trobar. El fet és que a vegades ens trobàvem una mica limitats amb el tema de la pirotècnia. Per fer una encesa o qualsevol cosa trobàvem que sempre utilitzàvem els mateixos recursos, no? I ara, doncs, amb el tema de la crescuda de diferents pirotècnies que podem trobar, hi ha una gran varietat de coets o material pirotècnic que podem utilitzar, que està molt bé. Ara m'agradaria sobretot parlar una miqueta del tema dels sortidors. Primer hem vist les carretilles i ara veurem els sortidors. Ja en vez de ser de 14 mil·límetres és de 18 i sobretot ho podem notar, el seu temps de durada és de 20 a 25 segons, llavors es nota, no?, molt la diferència entre una cosa i l'altra. Una de les coses que m'he deixat per explicar, i crec que és la més lògica i la més diferent entre un sortidor i una carretilla, és que el sortidor va en vertical i la carretilla va en horitzontal. Normalment són més utilitzats per fer enceses o coses de lluïment més que per un seguici o per un correfoc. Seria més per temes places puntuals o enceses de lluïment. I ara toca passar de nivell. Parlarem d'emmatxats una miqueta.
Per qui no sàpiga què és un emmatxat, doncs és com un treball que es fa entre un sortidor i un sortidor, entre un sortidor i una carretilla, etc. S'utilitza entre diferents articles de foc per poder fer que la durada sigui més gran, tingui més efectes aquella encesa. Però cuidao! No tot és tan bonic com sembla. Fer un emmatxat requereix bastant de temps i sobretot fer-ho bé, fixar-te en les coses que estàs fent perquè és molt perillós i pots jugar a la teva contra. En aquest vídeo que estem veient ara mateix podem veure que el diable de la dreta no ha encès el seu emmatxat i el seu company de l'esquerra doncs li intenta encendre. Quin és el problema? Doncs que el company de l'esquerra li encén la metxa que li fa el canvi al company de la dreta amb la conseqüència de que se li encén per sota tot el sortidor. Que la metxa que té el primer coet, com si diguéssim, aquí, que passa al segon coet per quan acabi el primer, passar a la segona fase, s'ha encès la metxa i el coet ha patat per sota. I això és un gran perill que pot tindre qualsevol diable, perquè crec que tots els correfocs que he anat a veure sempre ha passat algun cop. Jo crec que poques colles o pocs balls sempre han fet els emmatxats perfecte. Crec que és un gran perill, però qui no juga no guanya. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat moltíssim i si voleu podeu deixar als comentaris: ei Dani, que mira que al meu poble fan un correfoc que és molt xulo i m'agradaria que vinguessis a gravar-lo. Doncs escriviu-me als comentaris si voleu que hi vagi, jo ja estaré allà encantadíssim i sobretot doneu-li un bon like, seguiu-me, que és totalment gratuït i no res, ens veiem al proper vídeo. Salut i foc! Holy fuck, it's a dinosaur, Jesus Christ, what the fuck?